Benvinguts a Vic, capital del trial infantil i juvenil internacional durant 3 dies intensos i plens d'emoció. Del 25 al 27 de juliol, la ciutat acull els Jocs Mundials de la Joventut de Trial UCI, la gran cita mundial per a joves talents d'aquesta disciplina. Una competició oficial de la Unió Ciclista Internacional, pensada per a nens i nenes d'entre 9 i 16 anys que ja formen part del futur del trial. Hi participen prop de 200 esportistes, representant 16 països d'arreu del món. Els Jocs Mundials de la Joventut no són només una competició, són també una experiència de convivència, passió i valors esportius. I tot plegat, organitzat per Trial Sport amb la col·laboració d'un gran equip de tècnics i voluntaris. Comença l'aventura, benvinguts als Jocs Mundials de la Joventut del Trial UCI 2025. Vic, situada al cor de la comarca d'Osona, és una ciutat amb història, caràcter i una gran tradició esportiva. Els seus espais emblemàtics conviuen aquests dies amb l'activitat frenètica del trial. La competició es desenvolupa a Mas de Bigues, una zona equipada per organitzar proves de primer nivell que ja ha acollit un campionat del món de trial UCI, així com una prova de la Copa del Món. Un escenari integrat a l'entorn que ofereix espectacle i exigència a parts iguals. Vic i Mas de Bigues formen el marc perfecte per a uns jocs que combinen esport, convivència i territori. Des de l'Ajuntament de Vic, molt contents d'acollir aquests Jocs de la Joventut, i és un event molt important, no? Perquè en el fons, en dos grans termes, un és promoció de l'esport amb joves esportistes a nivell mundial, i dos que a nivell de ciutat organitzem un gran esdeveniment esportiu. Ens agradaria molt que de Vic s'emportessin un record especial, no? Un record d'aquesta zona esportiva Mas de Bigues que tenim tan xula, amb aquests sectors, no? Amb aquestes zones de trial, que és l'esport que els agrada, tan espectaculars. I m'agradaria que s'emportessin també la part aquesta de convivència que es respira, no? Perquè donant un vol per aquí a la zona de competició veus un ambient molt bonic, de compartir en diferents països i de compartir molt més que l'esport, i per tant esperem que de Vic s'emportin totes aquestes coses. Creiem des de la Generalitat i des de la Conselleria d'Esports, creiem que l'esport transforma persones també. Tenim grans esportistes, hem fet sempre grans gestes esportives a nivell de ciclisme, de totes les disciplines. I avui doncs, és un exemple més d'aquest ambient més jove, del que sortiran doncs, els grans esportistes. La gala d'obertura marca l'inici oficial dels Jocs Mundials de la Joventut. Els equips participants desfilen cap a l'escenari amb els mallots oficials portant els cartells i les banderes que identifiquen cada país. Un moment protocolari, però també especial per a tots els joves esportistes que trepitgen la zona de competició per primera vegada. La competició per equips mixtos és un dels moments més especials dels Jocs. Es disputa en una única zona dividida en 5 sectors, on cada participant ha de completar tot el recorregut. Cada equip representa un sol país, amb un màxim de 7 riders, un per cada categoria i un mínim de 4. Aquesta condició ha deixat fora alguns equips nacionals que no complien els requisits mínims. Només 10 dels 16 països participants han pogut formar equip, i entre aquests, sols Espanya ha tingut la possibilitat de competir amb 7 riders. Els participants han de superar les seccions escollint entre diferents portes amb puntuacions que van dels 10 als 40 punts segons la dificultat tècnica. La clau és sumar el màxim possible adaptant-se a cada rider. Aquesta fórmula fa que l'estratègia sigui decisiva. Cal valorar qui pot assumir més risc i qui ha d'optar per opcions més conservadores. L'ambient és intens i emocionant, el públic anima sense parar. Els seleccionadors fan càlculs a cada sector i els riders senten la pressió de saber que el seu resultat pot decantar tota la classificació. França, Alemanya, Suïssa, Espanya, Txèquia i Japó surten com a favorits. França i Txèquia mostren solidesa, però és el Japó qui sorprèn amb una actuació molt destacada en els primers compassos de la competició. Darrere seu, Alemanya manté una regularitat impecable i Suïssa, més inesperada, es col·loca també entre els primers llocs. Espanya, malgrat una actuació inicial irregular, manté vives les opcions i és precisament el darrer rider de l'equip qui marca la diferència. Amb una secció impecable suma prou punts per superar el Japó i situar l'equip espanyol en primera posició. El Japó acaba segon, seguit d'un sòlid combinat alemany.
Suïssa, Txèquia i França es classifiquen en quarta, cinquena i sisena posició, completant una puntuació molt ajustada. Itàlia, Gran Bretanya, Bèlgica i Eslovàquia tanquen la classificació amb actuacions també meritòries però havent sumat menys punts. Una prova intensa i dinàmica on la varietat de nivells i categories ha exigit el màxim a cada rider, però també ha reforçat la cohesió dels equips nacionals, amb un públic vivint cada punt com si fos decisiu. Espanya s'enduia la victòria en la competició per equips mixtos amb 620 punts, seguida del Japó i Alemanya. Suïssa, Txèquia i França completaven el grup capdavanter. L'esdeveniment està superben muntat, cada zona està diferenciada amb diferents obstacles, una de pedres, formigons i tota l'estètica molt ben cuidada. Llavors segur que els nens i nenes disfrutaran moltíssim d'aquestes zones perquè no estan acostumats a competir amb aquest nivell, llavors segur que ho disfrutaran i ho gaudiran molt. En total, 186 joves riders han competit en les proves individuals dels Jocs Mundials de la Joventut, repartits en 7 categories, 3 de femenines i 4 de masculines, segons l'edat i el gènere. En aquestes proves, l'objectiu és superar cada zona amb la màxima precisió, sense cometre errors tècnics. Només els pneumàtics poden estar en contacte amb els obstacles. Si qualsevol altra part de la bicicleta o del cos del rider toca el terreny o algun element de la zona, es penalitza. Per això, la tècnica, l'equilibri i el control són fonamentals en aquest esport. Les semifinals han servit per definir els 12 finalistes de cada categoria, excepte en el cas de les noies de menys de 10 anys, que han passat totes directament a la final, ja que es tractava d'una categoria amb representació més limitada. La competició consistia en 5 zones adaptades a la tècnica i la força dels participants de cada categoria. Per als més petits, es van dissenyar zones pensades específicament per al seu nivell, amb obstacles variats, progressius i equilibrats, que permetien posar a prova les seves habilitats sense comprometre la seguretat. En canvi, les zones de les categories més grans han estat les mateixes on anys enrere s'han disputat proves oficials de la Copa del Món i del Campionat del Món de trial UCI. Aquest fet ha suposat un repte afegit, competir en escenaris d'alt nivell tècnic que molts d'aquests joves coneixien només a través dels seus ídols. Grans blocs de formigó, pedres de dimensions considerables, troncs, rampes i terreny natural han posat a prova totes les capacitats dels riders. Cap zona és igual i cadascun exigeix una estratègia, una dosificació d'esforç i un estil de conducció diferent. A tot això cal afegir-hi la pressió del temps. Només disposen de 2 minuts per completar cada zona. Si fallen en algun intent, no poden entretenir-se massa en repetir-lo. Cada segon és clau per arribar al final i obtenir la màxima puntuació. El nivell general ha estat molt alt. El trial juvenil viu un moment de gran expansió, amb esportistes cada cop més joves que dominen tècniques avançades i que mostren una preparació física i mental sorprenent per a la seva edat. Dins la selecció espanyola cal destacar la presència dels joves catalans. En total, 20 riders seleccionats procedien de Catalunya i d'aquests, 7 van aconseguir pujar al podi. Una dada que consolida el bon moment del trial català, que continua sent un dels principals referents mundials en formació, talent i projecció. Els resultats finals han premiat la constància, l'eficiència i el saber competir sota pressió. Tot i que Espanya ha estat el país amb més presència al podi, també hi han destacat joves promeses del Japó, Alemanya, Bèlgica, Eslovàquia i altres països, demostrant que la base del trial internacional és cada cop més internacional. Però més enllà de les medalles, el veritable valor d'aquestes finals ha estat l'actitud, el respecte entre competidors, l'esportivitat, l'esperit de superació i la passió compartida per aquesta disciplina del ciclisme tan exigent i espectacular. El medaller reflecteix no només el talent dels joves participants, sinó també la gran diversitat geogràfica d'aquesta edició dels Jocs Mundials de la Joventut. Sí, doncs crec que hi ha una gran evolució en el trial femení. Sí que és veritat que si ho comparem fa uns quants anys no es pot ni comparar el nivell que hi havia en aquella època en la que hi ha ara. I jo el consell que els donaria a les nenes que fan trial és que disfrutin, que s'ho passin molt bé sobre la bici, que si no s'ho passen bé, doncs que s'ho agafin amb calma, que l'esport és per disfrutar, no sempre hi ha d'haver resultats, i res, que s'ho passin bé, que disfrutin i que donin el seu 100%. Hi ha moments en què l'esport es converteix en molt més que una competició. Als Jocs Mundials de la Joventut, el trial és l'excusa perfecta per reunir infants i adolescents de tot el món i fer que connectin.
En cada somriure compartit, en cada mà estesa després d'un error, en cada paraula d'ànim, s'hi respira una energia especial, la d'una generació que creix amb valors. La convivència és natural. Famílies que s'ajuden com si es coneguessin des de sempre, nens i nenes que no parlen el mateix idioma però s'entenen amb la bicicleta com a llenguatge comú, i a prop seu, ídols del trial internacional que baixen de l'escenari per ser un més entre ells, escolten, aconsellen i inspiren. Perquè aquí l'autèntic premi no es penja al coll, s'emporta al cor. L'energia compartida es respira a cada racó del recinte, com un fil invisible que uneix famílies, equips i aficionats d'arreu del món. No, l'ambient que es viu aquí a uns Jocs Mundials de la Joventut és molt diferent a l'ambient que podem viure a qualsevol altra competició que es fa l'any. És un ambient molt familiar i ser com una mica un referent per les generacions que venen a mi em fa sentir molt orgullós. Un esdeveniment com aquest no seria possible sense una gran organització al darrere. Més d'un centenar de persones hi han posat temps, dedicació i passió. Voluntaris, tècnics, jutges, equips mèdics i logístics. Tot plegat amb el suport d'institucions, marques i sponsors que fan costat a l'esport base i als valors que el mouen. Una feina en equip que ha permès fer realitat uns jocs pensats per créixer, conviure i compartir. Al llarg d'aquests dies aquí a Vic hem vist un nivell esportiu espectacular, també un nivell organitzatiu espectacular. Vull aprofitar per donar les gràcies a tot l'equip i voluntaris del Club Trial Esport. I el futur podem dir que està assegurat. Això és el present, però podem dir que tenim trial per molts anys. Els Jocs Mundials de la Joventut disputats aquí a Vic han estat un èxit, ha superat totes les expectatives en quant a participació, gairebé hem fregat els 200 participants. A nivell de públic també hem tingut molta gent durant el cap de setmana, el temps ens ha acompanyat i ha estat un èxit rotund. Les instal·lacions del Parc Esportiu del Mas de Bigues ens ofereixen aquesta possibilitat i ja que ho tenim, doncs aprofitem per fer aquests grans esdeveniments. Durant 3 dies, Vic i el Mas de Bigues han estat l'epicentre del millor trial juvenil del món. Més de 180 joves riders, famílies i equips d'arreu del planeta han compartit esport, valors i passió. Una experiència que deixa empremta i marca un punt de partida per al futur del trial. I recordeu, això és ciclisme, això és espectacle, això és trial.